Hola, què tal i benvinguts a l'Entre3. Per cert, Mariona, avui programa número 50. Doncs avui també volem agrair la fidelització dels nostres espectadors, una efemèride que celebrem amb tots plegats. Com passa el temps. Avui ens acompanya el divulgador científic Àngel Masseller, fins fa molt poc president de l'Agrupació Astronòmica de Sabadell. Amb ell parlarem, doncs, de ciència d'astronomia, però també dels Remember Quartet a l'hora que de la seva professió, la joguina. Comencem l'Entre3. Doncs engeguem aquest Entre3. Primer ho farem saludant el nostre convidat, Àngel Masseller. Àngel, bona tarda, què tal, com estem? Què tal? Molt bé, moltes gràcies per convidar-me. Molt bé, el primer que demanem sempre als convidats és que ens escolliu el color d'ambientació del plató. Aquí veiem un blau, no sabem si té alguna relació amb les estrelles o no. Explica'ns una mica per què has triat aquest blau. Realment he triat el blau perquè és un color força relaxant i sí, té relació amb el que estem acostumats a veure al nostre entorn, al cel, i per tant me l'ha recordat i posats a escollir i triat aquest color. Molt bé, doncs envoltats d'aquest cel i d'aquestes estrelles, comencem amb l'altra part que sempre us demanem, que és que ens porteu un objecte. Últimament s'ha posat de moda i a portar-ne més d'un. Sí, ens agrada. Ens has portat dues coses. Veiem... Comenta tu mateix, comenta-ho. El primer és un planisferi celeste, és un planisferi que és una eina molt senzilla, és un cartronet i una finestreta, vull dir, una cosa molt humil, però que va molt bé per quan comences a aficionar-te a mirar el cel. Quan veus el cel hi ha una quantitat d'estrelles tan enorme que tornes una mica, et perds, no? Llavors el que es tracta és d'orientar-te una mica, i això és una bona eina per orientar-te. És una cosa que pot fer cada un, que les instruccions són molt senzilles, i m'ha semblat que és una iniciació a l'astronomia fantàstica, i a més molt senzilleta, ja dic, no? La segona cosa es té a veure una mica amb la meva vida professional, que ha estat dedicada, tal com has dit, en el món de la joguina. I aquesta és una joguina que fa més de 20 anys que la tinc. La vaig comprar a Kènia la primera vegada que hi vaig estar, ja fa més de 20 anys. I la vaig trobar molt divertida, no solament perquè intrínsecament ho és, està bé, sinó perquè es donava un contrasentit que a mi em va fer molta gràcia. Jo sempre m'he dedicat a la comercialització de la joguina i del món del màrqueting, i en aquest moment, i allà em trobava que en lloc de ser una persona gran que fa joguines per vendre-li a un nano petit, allà era un nano petit que feia joguines per vendre-li a la gent gran per treure's uns diners, no? I ho vaig trobar que era un simbolisme molt bonic del que és la societat nostra, i per això, doncs, em vaig veure incapaç de no comprar-li, perquè em semblava que era una manera d'ajudar-lo, i sobretot amb una eina que a mi m'agradava molt. Molt bé, doncs astronomia i joguina, els dos temes que centraran, una mica de presentació dels temes que centraran l'entrevista d'avui a l'Àngel Masseller. Mariona. Doncs comencem amb l'astronomia, president de l'Associació Astronòmica de Sabadell. Ara has deixat el càrrec després de 4 anys. Com ha estat aquesta experiència? Ha sigut molt gratificant, francament. Jo vaig començar ja fa bastants anys a l'Agrupació Astronòmica, quan les obligacions de la feina ja no eren tan grans, quan els fills, els nanos, ja s'havien anat de casa i per tant et deixaven molt més temps lliure. I aquesta afició que havia començat amb l'astronomia de molt jove, de nano pràcticament, doncs llavors vaig veure que arribava el moment que es podia començar a practicar una miqueta més. Em vaig associar a aquesta agrupació i de mica en mica, doncs, allò que t'hi vas cap ficant més, els companys en cert moment van voler que entrés amb la Junta, al cap d'un temps van voler que sigués el secretari i amb una renovació exactament et vas trobar sense saber com quasi que assumies la presidència. Però realment ha sigut una experiència molt bonica. Jo, des del moment que em van escollir, vaig tenir molt clar que havia d'estar-hi un parell de mandats. Els mandats són de 2 anys, perquè em sembla que per pura higiene democràtica és bo que donis pas en els següents. Teníem uns, bàsicament, 2 reptes importants en aquell moment, i a més se'ns va caure amb l'entorn de la crisi, que ens ho va agreujar molt més, però que s'han pogut portar endavant. Un era la posada en pràctica d'un telescopi que tenim a la Serra del Montsec,
i que el fem anar des de Sabadell, vull dir que era tot aquest sistema de telecomandació des de Sabadell era complicada i doncs ho hem portat a terme, i l'altra era convertir l'agrupació que com totes aquestes associacions doncs es basen en el voluntarisme de la gent, de posar-hi una estructura una mica professional, una mica empresarial, perquè doncs les coses, encara que canvin les persones, doncs les coses vagin endavant i tal. I això ho hem portat, hem fet un programa que l'hem dit Agrupació 2.0 i hem creat les bases doncs per poder tenir una agrupació funcionant durant molt de temps, no? A Terrassa també tenim una agrupació astronòmica. Es complementen o competeixen, Sabadell i Terrassa? No, sempre es complementen aquestes coses. Les agrupacions, això en el món de l'associacionisme, en aquest cas astronòmic, doncs és una mica estrany. Vull dir, quan l'agrupació de Sabadell porta més de 50 anys, 54 em sembla que exactament, llavors fa 50 anys pràcticament no n'hi havien, quasi no es coneixien. Això va començar doncs per l'afició de quatre persones, quatre bailets, bàsicament, perquè eren molt joves en el seu moment, que van crear una primera agrupació doncs, perquè els agradava el tema i es va anar fent gran. I des d'aquesta mateixa agrupació hi va haver molt interès. Nosaltres vam anar recopilant socis de tot Espanya, i encara avui dia en tenim de tot Espanya, i inclús de fora, de Sud-amèrica i d'Itàlia en tenim alguns, però vam veure que doncs, si practicaves l'astronomia, jo què sé, a León o a Sevilla, doncs clar, era molt difícil participar en una seu que està a Sabadell, no? Ah. Llavors nosaltres mateixos vam tenir l'interès que es fessin com unes coses locals, unes delegacions locals o així, que han sigut a l'embrió de moltes agrupacions que avui dia estan esteses per tot el país, no? Jo en concret doncs, amb la de Terrassa i amb la de Rubí, que també n'hi ha una altra de Petitona, doncs hi ha molt bon contacte i molt bona relació, i conferències que nosaltres fem a Sabadell a vegades els venim a fer aquí després a Terrassa o a l'inrevés, i entre els presidents hi ha hagut sempre molt, molt bona unió, i perquè realment aquesta rivalitat que existeix Terrassa-Sabadell, que a la vida social doncs està molt bé, i saps? Astronòmicament això fa riure bastant, per tant no hi ha cap problema i som bons amics. En comparació amb l'univers, Terrassa-Sabadell no és res. No és res, no és res. Una cosa que aprens quan et dediques a l'astronomia precisament és a relativitzar moltíssim, totes aquestes coses que ens semblen, ostres, això tan important, i les nacions i les fronteres, o sigui, les primeres coses que deien els astronautes quan volaven era dir: oh, es veu la Terra meravellosa, no es veu cap frontera, perquè no es veuen les fronteres, perquè no existeixen. Vull dir, es veu una Terra preciosa, i ells parlaven tots emocionats de lo bonic que es veia, no? I realment les coses a vegades t'has de distanciar una mica per percebre la seva bellesa. I l'astronomia t'ensenya molt això, de dir, ostres, és que nosaltres som un granet de sorra tan petit, tan minúscul, que totes aquestes rivalitats i no sé què a vegades fan riure, totes aquestes coses. Però hem d'enviar un coet a l'espai amb algú perquè signin segons que hi tornin. Exactament. Seria molt bo, aquesta cura de fer una estada en l'univers. Abans comentaves que l'afició de l'astronomia et ve de molt jove, de petit. Sí. Allà a l'agrupació es reben visites d'escolars de totes les edats, no? Sí. Quines inquietuds tenen? O quina diferència entre uns nanos de P3 i uns de secundària? A veure, lògicament l'interès comença doncs potser amb els nens de 5, 6, 7 anys, ja comencen així una miqueta. Nosaltres els teatralitzem molt les experiències. Per exemple, doncs, una de les primeres coses que mires, les escoles moltes venen de dia, per tant l'únic que pots mirar és el sol, algunes que venen al capvespre doncs ja pots mirar la lluna, és un dels primers objectes i més bonics de veure, perquè és els que llueix més i tal, i el primer que els crida l'atenció són els cràters. Llavors allà fem simulacions de fer cràters, i preparem una palangana amb sorra i farina i colacau i no sé què, i llavors hi tirem una pedra i allò crea un cràter i fa una mà de pols i tot això, i això els nanos viure aquestes experiències són molt emocionants. O els hi diem, el primer que fem és que els hi donem un carnet d'astronauta, ja se senten ells importants, i llavors els hi diem: mira, ara hem de fer un exercici que es tracta, quan envies una càpsula a l'espai, lo important és recuperar la càpsula i en bones condicions, i més si a dintre hi ha dos astronautes que els hem de salvar. Els diem, doncs ara imagineu-vos que aquesta càpsula és un ou i l'hem de tirar des del segon pis, des de la torre de l'observatori, i ha d'arribar baix sencer. Com ens ho fem? I llavors hi ha tot d'experiències, els que hi posen un paracaigudes, els que hi posen cutufluix, els que hi posen porexpan, els que ho vull dir així, i fem l'experiència, i dos o tres no arriben a bon fi, com ens ha passat amb la història de la investigació espacial, que també hem tingut molts fracassos, però és allò de l'error i aprendre, i doncs l'encert doncs, et va provocant cada vegada naus que
han funcionat més bé, no? Doncs, i participen molt activament, i els nanos s'ho passen, i a més tenen un interès fantàstic. Jo, si em permets una anècdota, jo el dissabte, aquest últim dissabte, vaig estar fent una sessió d'observació de la Lluna a la Masia Mariona d'allà del Montseny. No sé si la coneixes, és molt maca, és el centre d'interpretació del Montseny. I la fèiem allà per uns motius, perquè és el 50è aniversari d'en Patxot, que es va morir aquest gran promotor de la ciència aquí a Catalunya. I va venir molta gent, devien ser unes 35-36 persones, de les quals quasi la meitat eren nanos. I veies l'interès, potser eren una mica més grandets, 10, 12 anys, 14 com a molt, i l'interès que tenien en anar preguntant, però contínuament, però no és allò de preguntar per preguntar, sinó perquè els hi veus que tenen moltes ganes de saber coses, i entre uns que volen saber i que a tu t'agrada doncs, difondre-les, bueno, es creen allà unes comunicacions que són molt boniques, no? I a banda també feu observacions nocturnes, no? Per un públic ja potser més adult o més... Sí, normalment nosaltres... Quin tipus de gent us ve? Bueno, ens ve de gent de tots els estrats de la societat, de totes les edats, de totes les condicions, homes, dones, joves, nens, adults, avis, vull dir, ve de tot. I realment hi ha molta gent que no ha mirat mai per un telescopi. I la primera vegada que mira, en concret me'n recordo d'aquest dissabte, hi havia una noia que la primera vegada que va mirar per allà i veia un cràter a la Lluna, bueno, va deixar anar un taco, que no el vull repetir aquí, i va dir, de seguida va dir, ai, perdona, perdona. Dic, no, ja sé que hi ha coses que si no s'expressen així es costa molt, perquè és que realment, quan ho veus de debò, allò que has vist 50.000 fotografies molt més maques perquè són fetes per naus i coses, però quan ho veus amb els teus ulls, allò de veus un cràter, o veus els anells de Saturn, d'aquí 3 setmanes, jo estic amb una sessió d'observació de Saturn, doncs, la primera vegada que la gent veu els anells de Saturn, però és que s'emociona. Però és que jo encara me'n recordo la primera vegada que els vaig veure, que era un marrec, i amb un telescopi molt senzillet i molt petit, i quan vaig veure allò vaig dir, ostres, però si es veuen els anells, vull dir, una cosa tremenda, vull dir, l'experiència és molt, molt gratificant, sincerament. Per tant, és fàcil aficionar-se a l'astronomia? És a dir, quins requisits es necessita? Perquè a vegades pensem, ostres, sense un telescopi no fem res, però potser són molt cars, o haig de sortir molt a fora. Saps com t'ho diria, això, Mariona? Jo t'ho diria al revés. Què no es necessita per aficionar-te a l'astronomia? I no es necessita ni teles, ni tantes coses que ens distreuen, ni tantes llums, ni tantes coses. El que necessites és un cel fosc i tranquil·litat. Vull dir, això a l'estiu és molt bo perquè pots anar doncs, tranquil·lament. Un dels enemics de l'astrònom és el fred, però si ho pots fer a l'estiu i te'n vas, si tens la sort d'estar en un poblet ara que s'acosten les vacances, la gent doncs, tindrà oportunitats d'anar potser en un poblet d'aquests perduts pel Pirineu o no diguem els que estan doncs, travessant amb un vaixell al mar, doncs al mig del mar no hi ha contaminació de llums, o si tenen la sort d'anar per un desert o per una cosa així, que no es perdin l'experiència de mirar en l'aire, de mirar el cel. Clar. Perquè si tu el mires amb una nit d'aquestes tan maques, a mi em sembla que és impossible que no et caigui la bava quan veus allò, no? I si això doncs, ho repeteixes 2, 3 dies, 4 dies, i vas veient que n'hi ha uns que brillen més, que els vas veient que es van desplaçant, i comences a descobrir, ostres, uns que caminen, que després sabràs que són planetes, no són estrelles, però vas veient que es van modificant, i mica en mica vas veient que tots van donant la volta, i vas veient una sèrie de coses, i cada dia dius, ah, mira, aquests són els que vaig veure ahir, però els veus que s'han entregirat una mica. Vull dir, això et va ajudant moltíssim, i això és el que fa que a l'antiguitat tothom era aficionat a l'astronomia. Els pagesos nostres, encara també em deien no fa gaire, doncs escolta, per aquí les contrades al costat d'aquí, del Montseny, tots els pagesos, quedo parat del que em deia aquesta noia, que és la directora de la Masia Mariona, quedo parada del que fan servir encara a la Lluna, perquè planten això quan la Lluna està així, ho cullen quan la Lluna està així, es tallen els cabells si estan amb Lluna minvant, la llenya sobretot, no la tallessin... De fet, hi ha el calendari del pagès, encara vigent. Exactament, tot basat en els cicles llunars, els cicles dels astres, i és que realment, i bueno, avui dia el nostre calendari, nosaltres que som tan esclaus del rellotge i tot així, doncs tot això són hereus d'un posicionament astronòmic, tot ve d'un calendari astronòmic o d'un horari astronòmic, de tot així, no? Tot ens ve d'aquí, no? Però la llàstima és que avui dia aquestes petites coses ens han impedit de veure l'univers, i això és una llàstima, vull dir, la contaminació de llum és una cosa que no li donem gaire importància, perquè davant d'altres contaminacions potser no sembla que tingui
importància, però la té, la té, i és important, no solament per molts animals que són nocturns i els hi estem trastocant el seu sistema. A les ciutats és impossible que hi hagin insectes noctàmbuls o dels que surten a la nit, perquè es pensa que no és mai de nit, sempre es pensa que és de dia, no? I això doncs ens empobreix i realment ens dificulta l'afició a l'astronomia. Però aficionar-se a l'astronomia, què costa? No només amb diners, sinó amb coneixements. Per dir tot el que saps, tot el que no ens has explicat, si podries explicar, t'has hagut d'estar hores i hores, perquè clar, jo puc observar el cel, però molt maco, però no... No, a veure, jo diria que quasi tots hem començat, jo quan vaig començar era un nano de 10 o 11 anys, que me'n recordo era en el poble de la Mare, un poble de la Franja d'Aragó, que encara llavors es batia el blat en les eres, allò que es passava el roll i el trill i tot allò. I al vespre ja s'havia tret el gra i s'havia separat el gra de la palla i quedava la palla i posaves una lona per sobre i et tombaves a l'aire sobre la palla mirant al cel amb un lloc que no hi havia gens de llum i bueno, és això que deia, no? Realment et cridava molt l'atenció. Llavors sempre tenies un amic més gran que et deia, mira, aquestes quatre d'aquí formen el carro gros, amb aquestes tres que fa la cua, i si agafes aquestes dues de la punta i fas cinc distàncies, trobes la polar, que és el polo nord. El polo nord sempre està enfocat aquí. I aquí a l'altre cantó veiem aquesta doble V baixa, que és Cassiopeia. I esclar, de mica en mica això vas agafant aquests coneixements que els vas veient així. Després comences tu a ser autodidacta amb una carta com aquesta, com un planisferi d'aquestes, comences a anar-los identificant i després a base d'anar llegint i a base de fer tot això vas aprenent moltíssimes coses. Nosaltres a l'Agrupació Astronòmica de Sabadell, per exemple, cada dimecres fem una conferència. Aquestes conferències n'hi ha que són ben bé de divulgació molt bàsiques, n'hi ha algunes que són d'un cert nivell, que ja venen professors que et parlen de física quàntica, de física de partícules, que se'ns escapen una mica, però bueno, a base de sentir-les, ja et dic, si fas d'esponja que vas empapant, et vas imbuint de tots aquests coneixements. No, ni és car, ni és difícil, és una cosa, com totes les coses, depèn del grau que vulguis arribar. Si vols arribar a un grau molt alt, hauràs de treballar moltíssim, no? Però a mi m'agrada molt, nosaltres aquí a Catalunya tenim bons astrònoms, Manresa, tenim bons astrònoms que han començat d'aquesta manera, anant un dia amb el col·legi amb una agrupació d'astrònoms i començant a veure, i els ha cridat l'atenció, i avui dia són destacats membres de científics del món de l'astronomia, no? Deixa'm que parli d'un petit planeta, que no crec que surtin aquí, que és l'asteroide B612, el planeta del Petit Príncep. Ara situo els espectadors, i és que aquest 2014 celebra el 70è aniversari de la mort del seu autor, Antoine de Saint-Exupéry. Però sí que una mica vinculat en el món del Petit Príncep sí que hi has estat, perquè just també el 2012-2013 s'han fet activitats, i tu has parlat molt d'aquest personatge de l'aviador i d'astronomia. Quin és el vincle entre aquest llibre, un dels llibres més traduïts de la història de la literatura, amb l'astronomia? Sí, és un món de fantasia molt bonic, i efectivament el Petit Príncep viu amb un asteroide, imaginari, un asteroide que, tal com el descriu, no pot existir d'aquesta mateixa manera, amb uns arbres, amb uns baobabs i tot això. Però jo crec que Saint-Exupéry, que era aviador, era un bon aficionat a l'astronomia també. Per això, en el moment de posar a on vol que visqui el seu personatge, no el situen a la Terra, el situa perquè la Terra, és això que dèiem abans, està massa contaminat de masses coses, el posa en un lloc idíl·lic, i quan el posa en un lloc idíl·lic el posa en un asteroide. Efectivament, fa un parell d'anys que aquí a Terrassa vam celebrar això de l'aniversari, es va inaugurar aquella petita escultura del Petit Príncep que hi ha al costat del Centre Cultural, la Rambla. Al costat del Centre Cultural, efectivament. Doncs allà vaig tenir l'oportunitat de fer alguna conferència sobre asteroides, precisament parlant d'això, parlant no solament de l'asteroide del Petit Príncep, sinó sí que és veritat que hi ha un asteroide que es diu asteroide Saint-Exupéry, doncs d'aquesta data també en vaig parlar, perquè els asteroides és una cosa que els bateja el que els descobreix. I va haver una, em sembla que era una russa, que va descobrir un, i li va posar el nom de Saint-Exupéry. Vam tenir oportunitat de parlar de què són els asteroides, o així, que són aquests planetes petitons que deambulen per l'espai una mica solitaris. No deixem la ficció, i ara parlem d'un altre personatge, parlem d'en Tintín, perquè l'Hergé, el seu autor, va treure l'any 53 l'objectiu de la Lluna, 17 anys més o menys abans que l'home arribés a la Lluna. Suposo que l'has llegit, que els has llegit tots dos. Es veu que hi ha molta similitud amb el que realment va passar. Com és que Hergé tenia aquests coneixements 17 anys vista?
hi ha molts coneixements, sí que passen moltes coses que després dius, mira, els astronautes ja han arribat, els coets són absolutament diferents i les maneres de moure són diferents i la ciència es nota que no ha anat pel mateix camí, però jo diria que en aquest aspecte a RGE li passa una miqueta el mateix que li passa a Jules Verne quan fa també doncs, de la Terra a la Lluna i escriuen molt abans que succeeixi una sèrie de coses, perquè els escriptors han de tenir una cosa, una eina, l'han de tenir molt bona, que és l'imaginació. Bueno, si tens imaginació i tens una mica de coneixement de les coses, ajuda moltíssim. Jo no fa gaire parlava amb un fòrum una mica científic, doncs parlava del Curiosity, d'aquesta sonda espacial que està estudiant Mart, i estava explicant doncs, en concret de per què es deia Curiosity, no? I és molt divertit, això, aquest nom li va posar una nena de 7 anys, una nena que va fer una redacció i explicava que la curiositat és la que ens mou els descobriments de les coses. Clar. I és veritat, és la curiositat la que ens porta amb tot això. Llavors, si tens curiositat i tens imaginació que van paral·lels i tot això, ets capaç, tothom som capaços de fer moltes coses. Si no les fem és perquè hi ha moltes coses que ens distreuen. I això és el que jo per això es deia abans, en lloc de parlar de les coses positives, parlem de les coses que hem de deixar una mica aparcades al costat. Però si t'hi dediques, a mi no m'estranya que persones com Hergé o com Jules Verne doncs, hagin fet aquestes premonicions, no? Vull dir, n'hi ha hagut després moltíssims altres, clar que aquests escriptors de ciència-ficció i de tal, doncs han imaginat moltes coses que després s'ha vist que s'ha complert bastant d'aquesta manera, no? Deixem per un moment l'astronomia, abans de passar al món de la joguina, hem de fer una petita parada al món de la veu, vocal, musical, membre dels Remember Quartet, d'on té aquesta afició del cant? Sí, bueno, això també... Jo, si m'ho permets dir-t'ho d'una altra manera, algunes vegades jo m'han dit, escolta, tu si t'haguessis de definir, com et definiries? Jo he dit, mira, jo sóc com una mena de col·leccionista d'impressions o de col·leccionista de vivències, de coses, no? Llavors, a mi m'han agradat molt fer moltes coses diferents. Hi ha aquella dita de ser, aquella dita més o menys era cap de ratolí o cua de lleó, no? Doncs jo sempre m'he considerat molt més cap de ratolí i volgut saber una miqueta de moltes coses en lloc de dedicar-te amb una i dedicar-t'hi amb una gran profunditat. Això també ve d'una experiència doncs, juvenil, en el seu moment vaig ser fundador del Cor Montserrat, ja també fa més de 50 anys, pràcticament, o sí, d'aquest ordre deu de ser ja, i havia cantat doncs, els primers anys, després doncs, ja et cases i te'n vas i separes i la vida va per altres camps, però sempre és una cosa que t'ha quedat doncs, de dedicar-te a aquest tema. Llavors, doncs, fa uns 3 anys, un dels components, el Josep Grau, un dels Remembers, va veure un dia, va dir, ens estem plantejant tornar-lo a fer, ells havien tingut la mala sort doncs, que un dels membres havia tingut tota la desgràcia d'anar-se'n d'aquest món, i llavors un altre també havia decidit doncs, de plegar, havia considerat que havia arribat el moment, només quedaven el Xavi Permanyer i ell, el Josep Grau, van dir, ens estem plantejant de si tornar-lo a fer i estem buscant un tenor. Vaig dir, jo el primer, aquí estic jo, fem-ne una prova, vinc, jo no tinc cap interès, però fem-ho i mirem-ho, si la veu encaixa tal i qual, vam veure que podia encaixar i aquí estic, i amb una altra empresa d'aquestes, una altra... Deixa'm que et talli, perquè només ens queda un minut i mig. Sí. Deixa'm parlar, parlem una mica d'aquesta altra, de la teva vessant més professional, del joc. Has estat molts anys a cap de productes especials d'Educa, Borràs Educa. Explica una mica el món del joc, com ha evolucionat en aquests anys, suposo que molt, no? Breument. Sí, molt breument. Bueno, jo m'he dedicat molt... Hi ha una dita en el món empresarial i és que si caus en el sector de la joguina no te'n vas mai més. Wow. I a mi m'ha passat això. Jo venia del sector tèxtil, sempre amb el món del màrqueting o de la comercialització, però vaig caure en el sector de la joguina i no m'aniran mai més del sector de la joguina. Primer vaig estar en una altra empresa, després amb una sèrie de companys vam decidir crear-ne una pel nostre cantó. Aquesta empresa va comprar en el seu dia les joguines Borràs, de la màgia i de tots aquests jocs i després doncs, hem tingut l'oportunitat posteriorment de comprar Educa, perquè sempre m'he trobat molt més còmode en el món de la joguina educativa, de la joguina formativa i tot així. I llavors, doncs, efectivament, el meu camp ha passat per aquest terreny professional del món de la joguina, fins a juny de l'any passat,
que vaig fer els 65 anys i va arribar a l'edat de la jubilació. El joc electrònic substituirà algun dia el de taula de tota la vida? Jo crec que no, com allò que quan va sortir la televisió dèiem apagarà la televisió la ràdio, i no l'apagada. No. O quan surti el llibre electrònic apagarà el llibre de paper, doncs no l'apagat, han tingut les seves crisis i les seves coses, però existeix, no? Doncs jo crec que amb el món de la joguina el que fa és això, que l'enriqueix. Hi ha una eina més ara, que és la joguina electrònica, però hi ha joguines elementals, per exemple, jo això no ho substituirà mai, una joguina electrònica. I l'encant d'això, que li deixes amb un nano fer anar aquesta bicicleta, doncs té una màgia especial, no? Li puc preguntar... Això al realitzador, però ràpidament, que no ens ho sent ara. Que ens tries una joguina, un parell o tres... Una ràpid. Una catedral, la catedral de més, la teva joguina preferida. Home, jo diria, per la seva imaginació i per les seves coses, la màgia, els jocs de màgia. És... Qui no ha jugat a fer màgia? Qui no ha jugat mai amb un joc de màgia? Molt doncs bé, amb la màgia... Programa número 50, però 25 minuts com sempre. Exacte. S'ha acabat el temps. Doncs... Àngel, moltes gràcies, ens ha quedat temps per parlar de més coses, però bueno... Tindrem temps de parlar-ne. El programa número 100 em podeu convidar. Molt bé. I mirarem el cel plegats. Exacte, gràcies a vosaltres. I gràcies també als nostres espectadors. Tornem la propera setmana. Adéu-siau.